eres trans, no se te nota, eres trans. Tu ets un home o una dona? Té cara de nena. Quina cara vols que tingui? I com et deies abans? I altres preguntes estúpides. I si intentessis ser tu en un món que diu que la teva realitat no hauria d'existir? Cuando siento que mi vida ya no tiene sentido, estuve a esto de hacer una tontería. Soy melliza, mi hermano mellizo es trans y yo soy trans. I ella em va dir, però si tu ets un nen, aquí només poden entrar nenes. Somiava constantment amb 5-7 anys que tenia vulva. Nunca me he sentido parte de esos grupúsculos de los chicos por un lado, las chicas por el otro. Nos ingresaron en prisión por ir vestidas de mujer por la calle. Yo recuerdo haberme metido al baño con un cuchillo a querer cortarme el pecho. Jo me'n recordo que tenia 5 anys i deia m'agradaria tornar a néixer, però sent un home. La identitat és una construcció individual. Llavors, qui té dret a qüestionar qui som? Quiero que dejemos de aceptar y empecemos a respetar. Antes de ser una persona del colectivo, somos personas. Persones trans poden haver tant binàries com no binàries, binàries que s'identifiquen amb un dels dos gèneres binaris home-dones i no binàries que no. Hoy en día nos hemos dado cuenta de que en el todos y todas no estamos todes. Hi ha tantes normalitats com persones existeixen al món. El moviment trans ha aterrat a l'escena pública i és una realitat que estem podent constatar cada dia. Des de molt petita ja ens donava senyals, però nosaltres no les captàvem, aquestes senyals. Acompanyem a la persona en aquesta identitat no normativa i en totes les seves interseccions. Yo creo que la identidad de género de una persona no la ha de validar absolutamente nadie. Joana, tu ets una nena? Sí, mama. Vaig quedar... Quan tu estiguis preparada i sigui el teu moment, ens ho dius i t'ajudarem. No et passarà res. T'has apropat alguna vegada a la realitat de les persones trans? Nessa Molina! Al meu perfil de Tinder tinc posat que soc trans 2 cops. Ell em va obrir i em va dir, hola, què tal? No seràs tu trans? I ell va dir, sí. I em va dir, però què posa el teu DNI? Li vaig contestar que Espanya. Se acercó y le gritó, payasa, eres una payasa. Si supiera el placer que yo tengo porque me ha dicho payasa. Ahora lo veo que le brillan los ojos, que le veo que sonríe, porque yo antes ni sonreía. Estic a punt de sortir i de cantar la meva cançó. Per començar, s'ha aconseguit que se'ns reconegui com a persones. El género es un recorrido. Recorrámoslo. Que no me llames más así. Acompanya'ns en aquest viatge d'autodescobriment. Gràcies, moltes gràcies. Com et deies abans? I altres preguntes estúpides. Una coproducció de Helpion TV i Believe Group.